Vale, va, comença. Molt bé. Ara passa el 8 directament, el 8 del 9. Molt bé, ara el 9. I ara posa el que seria el 10, a veure el que dius. O l'11, això seria l'11. Vale? I són bitxos raros perquè ja no és CCD. Torneu a posar el 8 o el... Molt bé.